bona tarda a tothom. Moltes, moltes, moltíssimes gràcies per ser aquí aquesta tarda del mes de febrer en què ens hem confabulat aquí uns quants per retre un homenatge a una dona que estimava. Per començar, us parlarà el nostre president, que havia anat, i us farà una fotografia d'ell també, de passada. I després ja començarem la tarda. Moltes gràcies, Tania. Molt bé. No sé, suposo que sé, no hi ha... Ah, mira, és que és sí, sí, gràcies, ja està. Molt bé. Perfecte, moltes gràcies. Bona tarda, molt bona tarda, amics i amigues. Gràcies, com deia l'Esther, per ser-hi en aquest acte d'homenatge a la Carme Junyent, lingüista destacada per les seves investigacions en l'àmbit de les llengües amenaçades, l'antropologia lingüística i les llengües de la immigració a Catalunya. Però també, com a professora universitària, i molt especialment com a activista per la llengua. Moltes gràcies, com no, a totes les persones que intervindran en aquest acte i moltes gràcies a les persones que han organitzat aquest homenatge, especialment la companya amiga Carme Mas, que tenim aquí davant, la companya amiga i vicepresidenta de l'Unió Cultural del Tarragonès, Esther Ferrer, i que serà la conductora de l'acte, i moltes gràcies a totes les persones que intervindran. Alguna s'estimarà a la taula i una s'incorporarà. Ens acompanyen l'Àngels Toda, professora de secundària, en representació de l'Associació de Professionals i Estudiosos en Llengua i Literatura Catalana, és membre d'Òmnium Cultural i presidenta de l'entitat Albescan i parlarà sobre l'ensenyament i l'ús de la llengua a secundària. Sempre tenim com a referent els estudis i les contribucions de la Carme Junyer. El Miquel Àngel Pradilla, catedràtic de Sociolingüística de la Universitat de Rovira i Virgili, que parlarà sobre els estudis de lingüística en el grau de Filologia Catalana, insisteixiu sempre des de la perspectiva de les contribucions de la Carme Junyer. La Lourdes Malgrat s'incorporarà al llarg de la sessió, directora dels Serveis Territorials de Cultura, que ens parlarà essencialment de l'ús social de la llengua, i aprofito per agrair, com sempre, tot i que no hi és present, li donaré, com sempre, també les gràcies per la seva les facilitats que en tot moment ens dona des del seu departament per qualsevol activitat que organitzem des de l'Òmnium Cultural. Deixeu-me, abans de cedir la paraula a l'Esther Ferrer, que serà, com us he dit ja abans, la conductora de l'acte, referir-me a la Carme Junyent en els mateixos termes que ho va fer l'Assumpció Maresma a Vilaweb amb motiu de la seva mort. Li deia la dona sàvia que no es va rendir mai. Que la Carme Junyent va ser una dona sàvia ho certifica la seva biografia com a estudiosa de filologia a les universitats de Barcelona, Marburg i Colònia, Alemanya, i a la Universitat de Califòrnia als Estats Units. Ho certifica també la seva àmplia obra d'investigació en el camp de l'antropologia lingüística i de la lingüística des de la seva tesi doctoral sobre la classificació de les llengües d'Àfrica, el Bantu, i una hipòtesi més sobre la seva expansió de l'any 1992 fins a la seva darrera obra, Som dones, som lingüistes, som moltes i diem prou, de l'any 2021. Però la Carme, a més de sàvia, no es va rendir mai. Era, en paraules de l'Assumpció Maresma, abans citada, una dona sàvia, lliure, incòmoda i estimada, com, entre altres qüestions, ho acredita la seva defensa contra l'opinió dominant en cercles considerats progressistes del que ella considerava la comèdia de desdoblar en masculí i femení, sorgit de la confusió, segons les seves paraules, entre sexe, que és un tret biològic dels éssers vius, i gènere, que és una categoria gramatical que afecta el substantiu i determina les concordances. Sí, la Carme no es va rendir mai. Sabent que la seva mort estava a prop, va escriure 31 articles publicats a VilaWeb sota el nom de No patiu per mi, que us convido a llegir, si no ho heu fet encara, en els quals evoca àpats, restaurants, menjar de les àvies,
records entranyables, llocs i trobades gastronòmiques, en definitiva, un cant a la vida en una sèrie d'articles esplèndids i evocadors en els moments, o un dels moments més difícils de la seva vida. Com a inspector d'educació no vull acabar aquesta breu presentació sense recordar la seva implicació com a presidenta del Consell Lingüístic, ens parlaran d'això i de moltes altres coses avui els ponents, com a presidenta del Consell Lingüístic Assessor en l'elaboració de les propostes per impulsar l'ús de la llengua catalana en els centres educatius, entre les quals propostes voldria destacar l'enunciat d'alguns tan fonamentals com el mestre no tria la llengua, contra la deixadesa evolució contínua, en la qual es destaca el paper fonamental que ha de tenir la inspecció educativa, o els alumnes no vinguts han de ser acollits en català. Gràcies, Lourdes, que havien expressat. Aprofitem el seu mestratge, la seva implicació en la defensa de la llengua, la seva actitud de lluita permanent i de no rendició davant les dificultats que trobem i que trobarem en aquesta lluita, i gaudim d'aquest homenatge a la Carme Junyent. Moltes gràcies a tots. Per començar, us passarem un petit vídeo fent una mica de glosa de qui va ser la Carme, que ja has conegut de tothom, però ens ha semblat que valia la pena. La Carme Junyent ens ha deixat fa uns dies. Ens ha deixat orfes, una de les figures més compromeses i lliures a la defensa de la llengua catalana. Sempre interessada per la llengua, fou professora de lingüística a la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona, on va dur a terme la recerca en l'àmbit de les llengües amenaçades, l'antropologia lingüística i les llengües de la immigració a Catalunya. Fou la directora del grup d'estudi de llengües amenaçades, GELA, i autora d'una àmplia obra sobre la situació de les llengües del món i la diversitat lingüística. Va dirigir la realització de l'inventari de les llengües que es parlen a Catalunya, que actualment supera ja les 300, i va generar un gran debat sobre el llenguatge no sexista. El que cal canviar és la societat i la llengua ja s'hi adaptarà, deia. Entre d'altres premis i reconeixements, va rebre la Creu de Sant Jordi el 2019 per la seva llarga trajectòria en l'estudi i la defensa de la diversitat lingüística a Catalunya i al món. Va morir el 3 de setembre passat i en el seu últim article, publicat pòstumament, parla del dret de morir en català i de la importància de poder-se expressar en la llengua pròpia en el tram final de la vida. També té a veure amb tot això que ens passa, eh? Però avui no tenim cap tecnòleg per parlar del tema, però també. Bé, bona tarda a tots i totes, i moltes gràcies altre cop, perquè això ha estat per nosaltres corprenedor, diria jo, perquè doncs no hi comptàvem que tanta gent vindria, i quan tens aquestes respostes fa moltíssima il·lusió, no? Per tant, gràcies. I jo dic-vos que aquest homenatge que fem avui em fa recordar l'últim cop que va ser aquí la Carme. Va ser quan presentava Som dones, som lingüistes i diem prou. Fins aleshores jo no la coneixia personalment.
L'havia sentit a parlar, però no l'havia vist mai físicament. I aquella tarda vaig tenir el convenciment d'haver conegut una dona important. Vaig dir, ostres, quin personatge. Una persona amb idees clares i un ple convenciment que calia lluitar per la nostra llengua en tots els fronts. Mai hagués pensat que el que faríem en aquest espai al cap de molt poc temps seria un homenatge pòstum. El que a mi m'agrada dir és també una donassa, com les de la Passarrodona, que va estar aquí fa poc. Un apel·latiu aquest de donassa, que per sort ja no manllevem del valencià, des que l'Iec l'ha posat al nostre diccionari, i que es mereix la Carme sobradament. La seva desaparició ens va agafar a contrapeu perquè tots pensàvem que tindríem Carme per anys, que tindríem lluita, que tindríem batalla assegurada. I no ha estat així. Ens va deixar aquest estiu, al setembre, i encara no ens hem refet de la pèrdua. Tot i que ella ens va dir en el títol del seu últim llibre, "No us el perdeu, no patiu per mi". I va marxar discretament, fent un cant a la vida i a un dels seus plaers més exquisits, el bon menjar, la bona cuina i tot el que significa la cuina com a celebració de la cultura dels pobles. Aquest cant a la vida ella el celebrava acompanyada dels GELA, el grup d'estudis de llengües en extinció, la seva també s'hi podria posar, o el que ella en deia el grup dels rars, que a mi em feia molta gràcia, s'autodefinien així. No sé si els va batejar un dels seus fills d'aquesta manera. Però d'alguna manera en aquest grup el que es feia era celebrar també l'amistat. Llegint el seu últim llibre, No patiu per mi, no vaig parar d'emocionar-me i de fer-me sentir unes profundes ganes de viure i tombar aquest país petit fruint de cuines i cuinetes que ella recomanava. I al final del llibre va revelar el clau, aquest cant a la vida que ens havia fet, i va posar el seu testament: morir-se en català. On reivindicava el dret a morir en la llengua materna. Un article seriós, mesurat, punyent, que ja venia de reflexions anteriors d'un altre dels seus llibres, que hauria de ser llibre de capçalera dels que no el conegueu, que és El català depèn de tu. En aquest llibre, ella es feia una autoanàlisi, que a vegades va bé fer-s'ho això, i es preguntava: què costa, Carme, no parlar català? I ella mateixa responia: em costa que cada vegada que no parlo en català porto la llengua cap a un camí de no retorn. Poseu-vos la capçalera, ja sé que els que som aquí estem conscienciats, però és una paraula, una frase de capçalera també. Però bé, avui tenim aquí persones que en saben més que jo, he parlat des del cor perquè no sé fer altra cosa, perquè des de la ciència no puc parlar, ells són els que en saben. Tenim aquí en Miquel Àngel Pradilla, l'Ernest Toda i la Lourdes Malgrat. Com que el president ja els ha presentat, només diré que a part de tot el que ha dit el Miquel Àngel Pradilla, doncs es dirigeix On Edicions i al final ens donarà una sorpresa molt interessant sobre una propera edició de Nada sobre la Carme. Miquel Àngel, les seves aportacions a la lingüística han estat moltes, molt importants. Jo no sé exactament per on ho hem d'abordar en un quart d'hora. Ens va parlar del gran perill del bilingüisme, de la riquesa que és el multilingüisme, del concepte d'ecologia del llenguatge, ens va parlar de la necessitat d'establir col·laboració amb els parlants de llengües dominants i ens va parlar també de gènere, i no va agradar. I va dir: s'ha de tenir en compte que les gramàtiques són com són, al marge de les voluntats dels parlants. Ningú es pot inventar una gramàtica, ni tan sols una acadèmia. Aquesta arrogància és el fet que menys s'entén. Suposar que per voluntat es pot canviar la gramàtica, això sí que és totalitari. Quan vulguis, Miquel Àngel, i per allà on vulguis. Adéu-vos. Bé, molt bona tarda a tothom. Deixeu-me dir que d'entrada no, és un goig poder participar en un acte d'aquestes característiques. Serà difícil no parlar també amb el cor i centrar-te, que jo crec que tampoc no
no és el cas, exclusivament amb una mirada molt academicista sobre l'obra de la Carme Junyent. I per tant, molt content de ser avui aquí, molt content d'estar tan ben acompanyat, l'Esther i l'Agnès i la Lourdes, i moltes gràcies també a vosaltres per venir, per participar, fer-nos molt contents també d'aquesta assistència multitudinària. Malauradament ja no tenim moltes ocasions de grans actes, de masses, però la Carme la tindrà una mica aquesta virtut, no? de concitar filies i fòbies, i ja veieu que les filies, en definitiva, han estat també extraordinàriament importants. No? Bé, a veure, jo és una temeritat voler fer una anàlisi en aquest quart d'hora que se m'ha donat de les aportacions immenses i intenses que ha fet la Carme al món de la lingüística, l'antropologia lingüística, la sociolingüística, encara que ella no se'n considerava de sociolingüística i ho explicitava. I fins i tot tenia, diguem-ne, un cert debat amb els sociolingüistes. De fet, jo puc dir que he debatut moltíssimes vegades amb la Carme sobre aquests temes, amb un denominador comú molt important, compartit, i amb els matisos que el món acadèmic té sempre amb les aportacions, és així com avancem, no? I ho ha fet sempre des de l'afecte, i certament tenim un afecte mutu molt important. Bé, deixeu-me dir-vos que quan m'he endinsat una miqueta a intentar treballar aquestes grans aportacions de la Carme, m'he adonat que a la base hi havia una persona especialment important, que pràcticament ella va esdevenir un clon, i aquesta persona era Jesús Cusson. Jesús Cusson, a la Universitat de Barcelona, de fet la Carme va arribar a la Universitat de Barcelona per fer literatura, però a poc de seguida, de fet, se'n va adonar que la seva vocació era la lingüística. I a més, va començar a interessar-se de seguida per les llengües, especialment per aquelles llengües que no eren ensenyades a la mateixa Universitat de Barcelona. Tenia una curiositat intel·lectual innata. I allí va caure a les mans de lingüistes molt potents, però jo diria que un d'ells va ser justament qui va dirigir-ne la tesina, i em va dirigir després la tesi, que va ser Jesús Cusson. Jesús Cusson, no el recordareu, més que per les grans aportacions acadèmiques, aquestes que nosaltres ens puntuen per als sexenis i que si no les fem ens penalitzen, el recordeu, per tota una mà de llibres extraordinaris, extraordinaris de divulgació, que d'alguna manera allò que han fet, com després ha passat amb la Carme, que és traslladar a la societat, interessada, no a aquells quatre lectors anglesos que llegiran un article que hem fet des de la nostra tradició sociolingüística, però que ens donaran uns punts a nosaltres per ser valorats. Ella va saber traslladar aquesta praxi, i si voleu, aquesta teoria que ella defensava, a la societat. I això l'ha fet una persona popular. I per això avui aquí hi ha molta gent. Va desenvolupar amb una mena de comportament dual, aquest doble comportament, no? L'acadèmia per una banda, la universitat, i de l'altra la part, diguem, de divulgació, de d'activisme cívic, en definitiva. Mireu, deixeu-me situar una mica als principis dels anys 90, i amb aquest interès d'entrada embrionària per les llengües amenaçades. Per les llengües amenaçades. Això se va portar a fundar el GELA, com hem dit, de llengües amenaçades, i justament el mateix any que la revista internacional Language, de la mà de Michael Krauss, feia un monogràfic sobre les llengües amenaçades del món. I és en aquell moment quan el mateix Krauss ens feia aquella predicció que la Carme ha popularitzat extraordinàriament. Deia: considero versemblant el càlcul segons el qual, al ritme que van les coses, el segle que ve veurà la mort o la destrucció del 90% de les llengües humanes. Estem parlant, per tant, d'aquest segle XXI, que hauria de veure aquesta desaparició del 90% de les llengües. Bé, aquesta mirada ampla, mundial, aquest obrir les finestres al món, és una mica el gran context que utilitza la Carme per vestir tota la seva feina.
Bé, jo només volia donar-vos algunes idees. Algunes idees, i per tant, enteneu-me, no faig una anàlisi exhaustiva de les múltiples aportacions, però sí d'algunes idees especialment importants que va difondre en la seva trajectòria. En el marc de la lingüística, que ella la volia una lingüística de les llengües, de les llengües, i per a les llengües i la seva fascinant diversitat. Fixeu-vos que estem en el món de la lingüística, estàvem en mans d'una lingüística formal, una lingüística formal que prescindia dels usuaris. En definitiva, s'ocupa de l'anàlisi de l'estructura de la llengua, la fonètica, la fonologia, la sintaxi, etc. Ella, òbviament, a la manera dels sociolingüistes, li interessava sobretot l'usuari. L'usuari, la relació de la llengua i la societat. Per tant, ja des del minut zero va voler posar damunt la taula el valor de la diversitat lingüística. Una diversitat lingüística que, de fet, té un gran valor per a la humanitat. És una condició espontània de les llengües, la diversitat. Forma part de la seva naturalesa. I els intents de fer-la minvar, fins i tot de destruir-la, no només són contraris a l'ètica i al respecte pels pobles i les cultures, sinó que a més exigeixen grans esforços d'inversió, unigen inversió de recursos en instruments de repressió. Per tant, aquests intents són perillosos fins i tot per als mateixos parlants de les llengües hegemòniques. No, era una asseveració permanent amb ella. No és estrany, doncs, que denunciés que el principal exterminador de les llengües era l'Estat. És que partien dels estats-nació, ja amb l'emergència de la modernitat, els estats-nació doncs tenien una mica l'objectiu, diguem-ho clar, d'aniquilar tota la diversitat, llevat d'una llengua que esdevindria la llengua amb la qual cohesionaríem l'àmbit administratiu en qüestió. Clar, penseu que si s'arribés a assolir aquest objectiu, que els estats no deixen mai de tenir en mente, estaríem al voltant d'un poc més d'un centenar de llengües, les que quedarien. D'aquestes 7.000, 6.000, aquestes xifres metodològiques que diuen, quan parlem del nombre de llengües, de les llengües que hi ha. Imagineu-vos la arrabassada de llengües que hi hauria. Per tant, s'ha de denunciar aquest estat, aquests projectes totalitaris i empobridors. I d'altra banda veiem que aquests estats han tingut instruments potentíssims, no?, per fer desaparèixer llengües, i nosaltres en som un exemple de resiliència importantíssima que d'alguna manera, jo diria que per fortuna, contradiu alguna de les asseveracions de la Carme. És a dir, nosaltres, el cas català justament és un cas molt singular sobre aquesta qüestió. Perquè sí que és cert que el gros de la diversitat lingüística, de les minories lingüístiques, han entrat en processos de normalització que no els han portat enlloc. Però fixeu-vos que, o en estadis de substitució lingüística per polítiques lingüístiques hostils, però fixeu-vos que el cas català és un cas de resiliència extraordinària. Extraordinària. Això ho hem de tenir molt present. És un cas molt singular, el cas català, en relació a les llengües minoritzades. No? Clar, a partir d'aquesta constatació, d'aquesta ineficàcia de les polítiques i planificacions lingüístiques, la Carme el que va fer, sobretot, és criticar els mecanismes de planificació lingüística tradicionals, diguem-ne. L'oficialització de les llengües, la millora del seu estatus, la comunicació aquesta vertical de dalt a baix i prescindir una mica dels de baix, que tindrien un cert caràcter passiu en aquestes polítiques, reconèixer el multilingüisme de les comunitats, planificar tenint en compte totes les llengües, per tant, entendre la dinàmica planificadora com un tot i no al servei únicament de la revitalització d'una llengua concreta. Aquí tenim una de les idees força més importants de la Carmen. Ella volia pensar globalment, encara que s'hagués d'actuar localment. I imaginar, en definitiva, un ordre lingüístic mundial en què hi tinguin cabuda totes les llengües i que situen les llengües en un estadi d'equitat. Bé,
si no és no, la música sona bé. Després ens hem d'afrontar amb la crua realitat i adonar-nos com les dinàmiques que diguem autopolítiques, les lluites de poder entre els grups lingüístics que estan representats per aquestes llengües sovint desvirtuen uns plantejaments bonistes, per dir-ho d'alguna manera. Per fer això, exigeix no només el compromís dels parlants de les llengües amenaçades o minoritzades, també exigeix la solidaritat dels parlants de les llengües hegemòniques. Això és clau, és fonamental, per exemple, és dominant. Per això considero que és importantíssim modificar les idees que tenim, les ideologies vinculades a les llengües, i d'entendre que la desaparició d'una llengua no és només un problema per a la comunitat que va perdut, que fins i tot, en segons quins casos, ho viu com una festa, ho pot arribar a viure com una festa en funció de les ideologies que hi han transmès. És un problema per a tota la humanitat. D'entrada, per la pèrdua de coneixement, per la desconnexió amb una tradició cultural única i per les conseqüències doloroses que això té. Però sobretot perquè és un símptoma d'un món que va cap a l'homogeneïtzació, l'empobriment cultural i la reducció de la creativitat. Si avui li ha tocat a una llengua, res no fa pensar que d'aquí no massa pugui tocar-li a una altra amb les mateixes característiques. La identitat, posa en marxa la identitat com un element clau de legitimitat d'aquestes reivindicacions. La necessitat, la humanitat necessita identitats grupals, ens diu, no? Si aquestes identitats no les donen elements flexibles com les llengües, corren el perill que les donen elements molt més rígids que aboquen més fàcilment a la manipulació, no? El fanatisme i l'exclusió. Si en comptes d'anar a la llengua es distingim pel color de la pell, per la religió, per altres drets, que o bé ho poden triar o bé s'exclouen els uns als altres, aleshores el més probable és que tinguem veritables problemes que aquestes identitats degeneren en actituds violentes o excloents que primer demonitzen els altres per deshumanitzar-los. Aquesta era una filosofia aplicada a les llengües tremendament molt interessant. Les llengües són trets identitaris que us he de dir forts, insisteix Junyent, molt visibles, però adquirir-les. Adquirir-les en qualsevol món de la vida, podem adoptar una determinada llengua, ni que sigui de manera parcial, amb habilitats no completes, no? Però sobretot hem de tenir en compte una cosa que molts no volen veure, i és que aprendre una llengua nova no és haver de renunciar a la teua. I això és clau, forma part d'aquest pensament junyenià, si no ho podeu, si em permeteu, el neologisme, no? Reconèixer per ser reconegut. Reconèixer per ser reconegut. Resumeix molt bé aquesta mirada. Si volem que ens respecten, si volem que respecten la nostra llengua, hem de respectar les dels altres. I conviure sense renunciar a la diversitat. Mireu, avui jo he començat l'homenatge a la Carme Junyent a les 9 del matí amb la meva classe de sociolingüística. I a la meva classe de sociolingüística. I de fet he passat una conferència de la Carme que va fer a Santiago de Compostela, un cicle de conferències magnífics que organitzen els gallecs, el Consell de Cultura Gallega. Jo he anat moltíssimes vegades, algunes vegades he coincidit amb ella. Una xerrada magnífica, que aquí tinc alguna alumna que testimonia en definitiva que ha estat així. Una conferència que hem comentat i on hi havia una síntesi important, no?, de les seves aportacions i l'admiració que senten a fora, sobretot quan l'escolten. Quan escolten, diguem-ne, aquest plantejament que segur que té arestes, sense cap mena de dubte, a l'hora de validar-lo absolutament, però que és d'una creativitat i d'una originalitat extraordinària. Per exemple, és el bilingüisme que comentaves abans. El bilingüisme. La Carme, en definitiva, ens diu que el bilingüisme, a més de ser una condició necessària, és una situació potencialment molt propensa a la substitució.
Per tant, fixeu-vos que recorda, tornem amb la Carme al mite del bilingüisme aracilià, de bilingüisme aracil, quan ens deia en un determinat moment això de que el bilingüisme era una trampa per mantenir-se uns en el monolingüisme. Bé, això ho va dir en uns moments en què el bilingüisme va perdre aquella connotació negativa que se li donava la primera part del segle XX. El bilingüisme, en definitiva, era considerat pels estudiosos ja com una eina en la qual els individus podien millorar fins i tot l'expressivitat, fins i tot podien modelar, que això també eren coses que després s'han posat una mica en quarantena, la intel·ligència de les persones, però sobretot que oferien unes mecàniques per poder aprendre noves llengües importants. Què va fer la Carme en aquest marc per sortir, és a dir, per sortir d'aquest impàs teòric que ens tornava a temps periclitats? Però és que el que propugna la Carme no és tornar al monolingüisme, el que propugna la Carme és anar cap a un multilingüisme extrem, cap al multilingüisme extrem. En definitiva, aquesta és la justificació que ella posa damunt de la taula del fet que en la batalla contra una llengua bilingüisme, una llengua hegemònica, majoritària, tenim totes les de perdre. En canvi, si aquesta batalla es planteja en relació a un mosaic lingüístic, a un punt multilingüisme equitatiu és la paraula, ella pensava que això podia donar resultat. Per això la seva intenció, el seu interès permanent, no?, per aquestes 300 llengües que van a catalogar amb el GELA, per aquest tractament important, respectuós, amb aquestes comunitats lingüístiques que d'alguna manera haurien de poder ser veritables aliats, haurien de ser veritables aliats en la revitalització d'un català que hauria de fer de llengua, de cohesió grupal. Bé, ella ha fet un conjunt de llibres importants, llibres que a l'abast de la societat s'ha estalviat molt d'academicisme i això ha fet que el seu pensament hagi amerat a moltíssima gent. Jo he destacat un llibre que és contra la planificació lingüística, que més enllà dels títols que sempre ella feia molt punyents, no? És un llibre on es dibuixa ja una part de tot el seu pensament, i trobareu tot allà, ja. Ho trobareu tot després desenvolupat d'una manera o d'una altra, però és un llibre que a mi m'agradaria, i que anem a fer recomanacions, que teniu temps baixa, que el rellegiu, que és un llibre interessantíssim. Bé, es va dedicar també no només a les llengües del món, es va dedicar també a les llengües de Catalunya, es va dedicar a les llengües a Barcelona, concretament, va fer uns treballs molt interessants on d'alguna manera posava a l'abast de tu volgués escoltar el privilegi enorme que teníem de conviure amb tan gran quantitat de llengües del món. I acabo amb El futur del català. El futur del català és un llibre, diguem-ho així, de consulta obligatòria. Aquí tenim la Carme Junyent més divulgativa, a més a més, diguem-ne, de la mà de l'oralitat en què es va fer el llibre i juntament amb la veu de Zavalla. Trobem aquí una exposició de continguts molt clara, sobretot el futur del català depèn de tu, que és una crida, en definitiva, a aquesta idea força de què parlàvem, no? de que necessitem que ens lliguem bé les espardenyes, si no em permeteu el col·loquialisme, que adoptem una actitud proactiva en defensa de la llengua, necessitem del compromís dels propis, però també dels forans. I aquests forans, en definitiva, han de ser capaços de convèncer-los i il·lusionar-los en aquesta tasca col·lectiva. És un llibre que d'alguna manera sempre desvia el focus d'intervenció des de dalt a baix. Òbviament, jo seria més partidari d'haver dit que el futur del català també depèn de tu, més que depèn de tu. Perquè realment tenim des del punt de vista macro i des del punt de vista més o mig, tenim tot un conjunt de constriccions importantíssimes que els individus no podem per nosaltres mateixos resoldre.
però no menysteníem l'acció dels individus. És molt important, és fonamental. I aquest crit de la Carme, em consta que va fent forat. Va fent forat de la mateixa manera que va fent forat també una política lingüística més holística des de dalt, des de baix, des del mitjà cabaret. I la meva intervenció, només fent una petita referència al gènere, perquè sempre diran que he evitat el tema. El gènere és un tema que em fatiga certament. És un tema que ha provocat més debat i més disputa que la disputa sobre el futur del català, perquè aquí ella representava uns plantejaments que eren catalogats més aviat com a partir d'un cert determinisme fatalista, tot aquell matisava molt bé que la partida era oberta, etc. No? Però en el tema del gènere hi ha hagut un ball de bastons imaginable. Jo només puc dir-vos sobre aquesta qüestió que la mirada lingüística de la Carme és una mirada molt ben fonamentada. La mirada lingüística, estrictament lingüística, és molt ben fonamentada, està molt ben fonamentada. Ha introduït elements en el debat que, per molt que dolguin a qui pensa que la llengua canvia les societats, doncs què hi farem? La cosa va per aquí, des del punt de vista lingüístic. Des de l'Institut d'Estudis Catalans s'ha fet una participació amb totes les cauteles del món davant d'allò que pensàvem que podria arribar a passar. L'Institut d'Estudis Catalans no estaria, diguem-ho així, per entrar en una qüestió que nosaltres pensem que és més aviat una qüestió estilística que no pas una qüestió de norma. En definitiva, i bàsicament el que va dir, no fugint, alerta, d'una consideració que és que el llenguatge inclusiu, allà on es puga, diguem, amb les fórmules gramaticals que ho permeten, es puga substanciar, més enllà d'això el que no podem fer és violentar la gramàtica amb formulacions absolutament alienes a l'estructura de la llengua. Bé, ja tenim un minutet per la novetat. Efectivament, jo, com que estic ociós i no sé què fer amb la meva vida, tinc responsabilitats editorials, i efectivament una de les coses que jo ja feia molt de temps que portava entre camps al cap era el fet de la necessitat, la idea de la necessitat de retornar a les aules un cert debat sobre la retornar a una certa reflexió lingüística en un entorn certament molt complex, de gran complexivitat, no cal que us digui, després en parlaran. Però el debat sobre la llengua va posar una mica la idea al cap de demanar a una persona que és Pere Comelles, que és el company acadèmic de la Carme, company de despatx i autor de molts de llibres, de fer una antologia de textos, una antologia sobretot destinada al món de l'ensenyament, sobretot destinada a un alumnat que hauria de poder, dintre el marc d'aquesta prescripció lingüística, començar acompanyat, òbviament, del professorat a treballar algunes idees forces, com són aquesta gran idea força, i amb la qual acabo de la meva intervenció, que és el valor de la diversitat lingüística. Moltes gràcies. Moltes gràcies, perquè abans amb un esforç titànic, de fet, i complex. Ara és el torn de la companya Agnès Toda, companya de docència d'Òmnium, i esperem que de moltes més coses. Agnès, mira, la Carme, i ho ha dit el nostre president, va presidir el Consell Lingüístic Assessor, que va lliurar les propostes per impulsar l'ús de la llengua catalana als centres educatius a l'anterior conseller d'Educació, González Cambray. Però ella, abans, havia dit: ningú té el valor de dir que la immersió ha fracassat. Aquests programes d'immersió es desenvolupen sobretot a primària. Però què passa quan s'arriba a secundària? Que és l'àmbit on s'haurien de fer efectius els resultats de la immersió. I aquí et deixo el repte, que és gros. Doncs em dono el repte, aclareixo. L'Ester abans, em sembla que ho ha dit l'Ester, ells són els que en saben. O Miquel Àngel en sap molt, o puc dir jo. Jo sóc docent, sóc filòloga catalana i tinc criteri,
m'estimo la llengua com la gran majoria d'aquí. Tinc esperit crític, és això el que tinc i des d'aquest passant parlaré. Això que comentaves precisament, Esther, ahir, que teníem al meu institut, començo per això, perquè és que precisament encaixa tot plegat. Ahir que teníem al meu institut les presentacions del PDR, hi havia una alumna que jo amb prou feines li havia sentit el català, aleshores el català, i de fet li vaig preguntar a un altre company, tu l'has sentit mai parlar en català? Perquè que avui ja va fer la presentació del TDR, òbviament en català, i diu sí, i li he sentit dir sí, i dir no. Doncs això. I aquell xiquet, jo, òbviament ens vam preparar l'exposició oral, perquè jo era la tutora, i em va dir exactament això que diu la Carme Junyent, el futur del català depèn de tu. I és que ell havia après català a primària, i a secundària no l'havia utilitzat. Fins ara que se li recomanava fer la presentació oral d'un quart d'hora, 20 minuts, en català. O sigui, això no vol dir que si tenia altres presentacions que no havien estat llargues, doncs hagués après, no sé, explicar quatre coses del modernisme, però doncs que una cosa així com el TDR i parlar doncs, una estona llarga en català, no ho havia fet. I el tema és que després ho va fer la Marta bé, però és que això, a secundària, es fa tot. Però bé, anem a la Carme Junyent, que està tot vinculat. No sé com fer això amb pantalla completa, però bé, igual no passa res. He posat aquí això, les llengües només tenen sentit si es fan servir, que de fet és una de les coses que s'inclou dins de les propostes del Consell Lingüístic Assessor, que comentava el CEC, que comentava el Sagrías, de la qual ella va ser la presidenta. I bé, a mi m'agradaria començar dient que la Carme Junyent crec que era una persona amb molta lucidesa, exclusiva, eficàcia, que va reflexionar molt sobre la situació lingüística, òbviament de les llengües amenaçades, però també del català, però d'una manera crítica i sovint crec que fomentava precisament això que comentava el Miquel Àngel, que és aquest debat, jo crec que esperonava la crítica i que es parlés, no? Hi hagués diàleg sobre el català i la situació del català. I crec que també un senyal de tot plegat, no? És que hi ha moltes publicacions de la Carme que, en el fons, són obres col·lectives, no? Perquè intentava també donar veu als altres per tal de contribuir tots plegats al futur del català, no? Perquè el català tingui futur, que és que crec que el que acaba sent un autèntic homenatge a la Carme Junyent, no? Aconseguir que el català tingui futur. La Carme Junyent també va rebre la Creu de Sant Jordi l'any 2019. La va rebre per la seva llarga trajectòria en l'estudi i la defensa de la diversitat lingüística a Catalunya i al món, mantingut un discurs crític respecte a la situació de la llengua catalana i alhora combatut els prejudicis lingüístics més entesos que venen l'augment de nous parlants, especialista en processos de minorització i en llengües de la immigració, impartit nombrosos cursos i conferències i altres activitats de difusió arreu del país. És fundadora i directora del grup d'estudi de llengües amenaçades de la Universitat de Barcelona. Us ho he llegit ràpid perquè bé, en el fons acaba sent tot el que ja han dit, però sí que volia fer referència que se li reconeix, no?, tota la feina feta. És evident que se li ha reconegut en diferents moments tota la feina feta. El que cal és que tot allò no quedi en paper mullat i que la seva veu continuï viva, no? Que tot allò en què va contribuir es continuï treballant, es continuï tirant endavant. Que el reconeixement continuï. Aleshores, ella, abans de ser la presidenta i de presentar aquestes propostes del Consell Lingüístic Assessor per impulsar l'ús de la llengua catalana en els centres educatius el 2022, el 2006, no?, era la coordinadora de la comissió del projecte lingüístic de centre i bé, van aportar unes conclusions i en aquestes conclusions comencen fent referència a la llei de política lingüística. La llei de política lingüística que en l'article 2 diu que el català és la llengua pròpia de Catalunya i la singularitza com a poble. 2.1, no? Seria 2.2. El català com a llengua pròpia és apartat A, la llengua de totes les institucions de Catalunya, en especial, entre d'altres, de l'ensenyament.
no? Perquè és on tenim, cap a l'ensenyament. Perquè, òbviament, l'àmbit educatiu és un àmbit de rellevant importància, perquè és on estem, en el fons, també traslladant tota aquesta estima cap a la llengua, tota la identitat, i bé, i hauríem de ser capaços de defensar-nos individualment, col·lectivament, governamentalment, no? Institucionalment, que crec que la situació que ens trobem ho avala prou, perquè tenim una llengua que se'ns està morint i bé, podem defensar i argumentar que necessitem que defensi. Bé, continua, Això és tal com comença les conclusions aquesta de la Comissió del Projecte Lingüístic en l'apartat de... conclusions, llegeixo, de la Comissió del Projecte Lingüístic de Centre en l'apartat concret de llengua, d'acord? I clar, i és perquè veiem que tenim una política lingüística que ens avala, no? Podem reclamar certes coses i tenim certes coses que ja les hem guanyades. Doncs siguem-ne conscients, no? Ella, el 2006, comença aquest apartat així, no? Fent referència a la política lingüística. Siguem-ne conscients de la política lingüística. Article 20. El català com a llengua pròpia de Catalunya ho és també de l'ensenyament a tots els nivells i les modalitats educatius. I 20.2, els centres d'ensenyament de qualsevol grau han de fer del català el vehicle d'expressió normal en les activitats docents i administratives, tant les internes com les externes. I finalment, també hi fa referència a la llei de política lingüística, l'article 21, que diu que el català s'ha d'utilitzar normalment com a llengua vehicular i d'aprenentatge en l'ensenyament no universitari. Per tant, aferrem-nos amb allò que tenim i aferrem-nos també, per exemple, ells que tant treuen, no? Ells, estic parlant, doncs, això que abans comentava el Miquel Àngel, no? De culpabilitzar l'Estat, doncs, l'Estat, no? Que tant ens colla, ens telli el peu sobreposat, a la seva Constitució Espanyola, l'article 3, també diu 1, òbviament, que el castellà és la llengua espanyola oficial de l'Estat, tots els espanyols tenen el deure de conèixer-la i el dret d'usar-la, però després també diu l'article 3, l'apartat 2, les altres llengües espanyoles seran també oficials en les respectives comunitats autònomes d'acord amb els seus estatuts. I en el punt 3, la riquesa de les diferents modalitats lingüístiques d'Espanya és un patrimoni cultural que serà objecte d'especial respecte i protecció. Penso que especial respecte i protecció, això que, no sé, tant que s'estimen la seva Constitució, això s'ho salten bastant. Nosaltres crec que hem de fer-nos valdre per tal de reclamar el que ens pertoca, que és que és tenir uns drets lingüístics i que se'ns reconegui, i això, i tal com feia la Carme Junyent, representa com a coordinadora de la comissió aquesta del 2006, és interessant començar per la legalitat. En qualsevol cas, nosaltres el que pretenem, i el que és el que pretenem, el que és el que pretén la Carme, i és el que deia, acaba sent l'autèntic homenatge, hem de revertir la situació. L'escola, com deia abans, té un paper capdalt. Hem d'aconseguir que la llengua sigui una eina de confluència, una eina de construcció i de cohesió social i d'igualtat d'oportunitats. Ella ens diu, en concret, si hi ha un símptoma universal que indica de manera més clara el declivi del català, és que va deixant de ser la llengua habitual dels joves. Un zoom. No sé si estem en aquest moment o estem més enllà, perquè això ja no ho va escriure el 2024. Per tant, això, siguem-ne conscients. Evidentment, sent conscients d'on som, l'esborrany de l'informe de la missió d'eurodiputats que a finals de desembre va analitzar el model d'immersió lingüística, ara que hem anat parlant també de tot això, perquè és el que toca, perquè estem parlant de la Carme Junyent, en aquestes conclusions que s'han de tractar equivalentment el català i el castellà, és evident que aquí hi ha alguna cosa que ens hem perdut, bé, s'han perdut en el camí, com si el català i el castellà estiguessin en igualtat de circumstàncies, i és evident que la Carme es posaria les mans al cap. En qualsevol cas, anem al que sí que representa, que és el que toca, tot això era com una introducció, em penso que m'he allargat una miqueta, però intentaré anar ràpida, sé parlar ràpid, però també si voleu podeu aixecar el cap del braç i dir que hi parlo massa. Però que sempre quan havia d'anar a fer una entrevista de feina m'havia anat més, parlo a poc a poc.
Doncs bé, en relació a les 50 propostes que fa el Consell Lingüístic Assessor per impulsar l'ús de la llengua catalana en els centres educatius, les dirigeix ella com a presidenta, però és més gent, però doncs, com que n'era la presidenta, per això no estem parlant, en aquests diferents apartats, no? Idees generals, i aquí és on indica, entre d'altres coses, que les llengües només tenen sentit si es fan servir, que és el que he posat a l'inici de tot. Després parla dels professors i mestres, i és on, per exemple, diu això que ha comentat el Zacarías abans, que la llengua emprada als centres no per respondre a una tria personal, que òbviament s'ha d'indicar quina és aquesta llengua, sinó mira, cadascú que faci el que vulgui, no? Hi ha d'haver un model determinat que s'ha de seguir, no? El que marca el govern, i s'ha de creure. I en qualsevol cas, no, el que s'indica en aquest apartat és que els professors i mestres han de ser model. Després també parla del projecte lingüístic, no, que hi ha d'haver un projecte lingüístic i que s'ha d'avaluar, l'apartat d'avaluació. Ara hi farem més referència en aquests apartats. I parla de l'entorn, les xarxes socials i la plataforma com a proposta, com a aposta de futur, no? Perquè si volem que el català tingui vida, doncs no podem deixar de banda les noves tendències que surten en llengua oral i en llengua escrita. I l'acollida, no? Perquè, òbviament, tenim un gran nombre d'immigrants i hem de saber com encarar-nos i no? Com fer front a aquesta situació. Que és una miqueta això ja el que plantejava abans, o el que ha explicat abans el Miquel Àngel. Deia, ara ens aturarem un momentet en el projecte lingüístic. Hi ha certes coses que s'han anat resolent de totes aquestes 50 propostes i de fet, això, no? hi ha coses que s'han fet i s'han tingut en compte, representen i s'han realitzat, estan en un procés de realització. No? Per exemple, hi ha els equips dins dels centres educatius que es diuen OLAE, no? Usos lingüístics en l'àmbit educatiu, que estan intentant vetllar per promoure idees que en cada centre que estimulin l'ús de la llengua catalana en aquell centre, tot i que a vegades potser també falten com més directius, no? Com deia abans, amb la llengua, quina llengua utilitzen els mestres i els professors, doncs hi ha d'haver una directiva determinada en aquest sentit. Aquí potser també aniria bé que hi haguessin determinades estratègies i després els professors que en cada cas apliquin el que bonament creguin que poden aplicar i que pugui tenir sentit en el seu centre. També s'ha aconseguit, en certa mesura, no, incidir en les xarxes socials, com comentava ell, es comenta en aquestes propostes del Consell Lingüístic Assessor, i per exemple, no, en relació amb aquests 1.300 euros que el govern o el departament va assegurar el curs passat que donaria als centres per tal de finançar accions concretes per fomentar l'ús del català, moltes d'aquestes propostes que arriben als centres van en aquesta línia. La veritat és que a vegades ha estat una miqueta complicat que arribin els 1.300 euros, que arribin les propostes, però doncs, ja s'està treballant en aquesta línia, també s'està treballant en coses que, doncs, no, d'aquestes propostes en l'àmbit oral, tot i que també sabem, no, tot el que hi ha hagut de tirar endavant i tirar endarrere en l'examen oral de les competències bàsiques de quart, però doncs bé, s'està en el camí, no? Ara al final s'ha quedat en una via intermitja i bé, i també en relació amb el que es proposa, no? En certa manera, diguéssim que hi hauria aquesta demanda en els docents del C2, tot i que després també s'ha de vetllar perquè es compleixi tot aquest coneixement, no? Es posi en pràctica, diguéssim. Aleshores, en relació amb el projecte lingüístic, dins de les diferents propostes, en l'apartat d'aquest projecte lingüístic, ella demana, tot el seu equip demana, l'administració orientarà, assessorarà i acompanyarà en el procés d'elaboració dels projectes lingüístics de centre a través dels assessors de llengua, interculturalitat i cohesió i de la inspecció d'educació. No? I aquí, ara començo, coses que potser s'haurien d'intentar resoldre, no? Del que ella planteja, és aquests
aquesta qüestió que jo he anat dient, no? Que està molt bé tenir en compte tot el que he dit, homenatjar-la en el passat i ara, però hem de seguir tenint en compte la seva veu i demostrar que realment la tenim en compte. Aquí que demana la presència de la Inspecció d'Educació, doncs potser hi hauria de ser, perquè si no, en un centre educatiu, jo no li puc dir al meu company, escolta, que sé que parles en castellà a les teves classes, la denunciaré, no, què puc fer, no puc fer res, jo d'un igual a un igual, no puc fer res i menys, si jo encara porto menys any que l'altre, el centre se'n riurà de mi la cara, i encara parlarà més en castellà, quan no vegi més especialment. Per tant, clar, hi ha d'haver algú altre, des d'un altre àmbit, un àmbit superior, tal com es proposa aquí, que estigui vetllant per això. També, en aquest sentit, no, hi ha aspectes de l'avaluació que estan pendents. El Departament d'Educació crearà una comissió del seguiment, però van en la mateixa línia d'això que acabo de comentar. El Departament d'Educació crearà una comissió del seguiment i l'avaluació dels projectes lingüístics de centre. Les avaluacions periòdiques dels projectes lingüístics de centre es faran amb l'acompanyament de la inspecció i de la comissió de seguiment, s'integraran en la memòria anual del centre, en funció d'aquesta avaluació, revisaran els projectes lingüístics. I els centres s'han de comprometre i col·laborar en el procés de seguiment i avaluació dels projectes lingüístics de centre, proporcionant els indicadors i la informació requerida per fer-la efectiva. És aquesta implicació de la inspecció o d'altres agents que siguin externs, perquè si no és complicat, fins i tot jo crec que des de l'equip directiu és complicat saber que tens allà un company que tu no el pots fer fora i dir-li segons què, li pots dir, però si no et fa cas, què? Doncs no et fa cas. I en aquest darrer punt, proporcionar els indicadors i la informació requerida per fer-la efectiva. Els indicadors i la informació requerida per fer-la efectiva. Com s'aconsegueixen aquests indicadors? Sovint amb enquestes, d'aquestes que és com quan vas a treure't el carnet de conduir i has de passar, com es diu això? El test, no? Que et diuen test, tendència suïcida, si dius, bueno, si en tingués, sí que t'he dit que no. Per tant, dic que no. No. Bé, potser s'haurien de buscar altres estratègies perquè acaba sent, no sé, fent-nos trampes al solitari, no? És obvi que tots els grups es diran que parlen en català i que fan en català les seves classes perquè saben què és el que toca dir, però saben què és el que toca fer i no ho fan també. I és evident, o sigui, passegeu-vos per un centre educatiu, feu veure que aneu a buscar algú, no us deixaria, però doncs, si us hi passegeu és el que hi ha, si us hi passegéssiu és el que hi ha. I després també, en l'apartat d'avaluació, s'indica el curs darrer de l'ESO, els centres educatius oferiran la possibilitat d'obtenir mitjançant una prova específica un certificat oficial que acrediti la competència lingüística en català o de l'occità, en el cas de l'Aran, d'acord amb els nivells del marc europeu comú de referència. És evident que aquí hi ha un problema perquè a vegades hi ha alumnes que han arribat fa relativament poc i s'han pres el tema del català a consciència i són molt bons en català, però no tindran el reconeixement del nivell de català perquè no han fet tota la docència en català, i en canvi hi ha d'altres nanos que porten fent tots els cursos en català, però potser tenen plans individuals, o potser, bé, no sé, o potser senzillament han anat passant de curs així, mira, una miqueta de carambola, i realment no tenen un coneixement concret de català, i evidentment això s'hauria de mirar i d'intentar resoldre, perquè si no, ara que es demanarà el seu als sanitaris, aniran tots a ser sanitaris, i no passarà res, i no sé si ens entendrien bé, entendre sí, però entendrien bé en català. Bé, tot això perquè... Continuo aquí, perdoneu. Perquè siguem conscients, doncs, que això, hi ha coses que encara s'haurien de resoldre i que tenim en compte de tot el que es va aportar en aquestes 50 propostes. Algunes d'aquestes propostes, de fet, van en la línia del que demana Docents Cat, no? Com això de l'adequació del coneixement del català,
amb TocensCat, i aprofito perquè penso que va tot una miqueta en la línia, no? Demana més hores necessàries perquè, per exemple, si volem que els alumnes es llegeixin llibres com el que proposa el Miquel Àngel en temps d'una edició, necessitem hores. Jo soc tutora de professor de segon batxillerat, fent dues hores de català i s'ha de presentar-se a l'activitat i no ho sé, i has de fer coses i han de llegir les lectures obligatòries. Dues hores de català a la setmana. A segon batxillerat que a més també tenen moltes sortides, perquè com que després hem de pensar què hem de fer, què no hem de fer, hem d'anar a jornades amb portes obertes, i al final igual aquelles dues hores de català es queden en una o es queden en cap a la setmana. Bé, doncs així és que... aleshores, a part d'això, també vull aprofitar perquè, com que hi ha persones que tenen poder, que jo no tinc, però doncs jo com a mínim ho puc deixar dit, i crec que va tot en la mateixa línia, no? Que també, i això jo quan estudiava, que ja fa uns anys, Filologia Catalana, ja es deia, no? Es jubilaran molts filòlegs catalans, que els faltaran filòlegs catalans, no? Ho dic perquè això també va en la línia del sens comú, no? Que és reconèixer i donar valor a la carrera de Filologia Catalana. Penso que avui en dia ja s'està, el coneixement que tenen les persones del català, havent estat alumnes de professors de filòlegs catalans, és a vegades, com podríem dir, de manera correcta. Sí, és justet. No? A mi em fa por pensar com serà aquest coneixement quan qui tinguem allí, no? o sigui, de les futures persones que hauran rebut classes de persones que no són filòlogues catalanes i que, per tant, no se'ls demana cap reconeixement de català ni de coneixements de literatura catalana i que potser estan fent classes de tot plegat i ja no vull saber si han d'anar a segon de batxillerat com jo i han de fer la fonètica. Bé, aleshores, és important que es revisi tot això i que des del departament, des del govern, des de manera institucional es demostri que realment s'està a favor de la llengua catalana tal com demanava el Carme Junyent i es coordinin amb el professorat i es trepitgi amb l'extern per afavorir la llengua catalana. I llavors, com a conclusions, jo crec que el que hem de fer és prendre consciència de quina situació estem. Això és el que ens demana la Carme Junyent. El futur del català depèn de tu, eh? Prenem consciència, perquè sembla que a vegades no siguem conscients, no? I parlant amb els alumnes, no? A vegades és la situació que ja sabeu que passa, no? Que els catalans parlants parlen entre ells en castellà i clar, quan els fas reflexionar per això et diuen, però no té importància. No, hem de prendre consciència, doncs sí que té importància, té molta importància. Si és que si vosaltres no parleu en català, qui parlarà en català el dia de demà? Si tots catalans no parlen, no parlen en català, ja no. Ho menjo, zero. Aleshores, bé, hem d'aconseguir reanimar aquesta llengua que de fet se'ns està morint als braços, no? I doncs això, l'hem de reanimar. El que no podem fer és tenir-la als braços, veure que s'està agonitzant i deixar-la morir, no? Perquè no fer res és deixar-la morir. I per tant, recupero tot això que he anat dient, que és l'homenatge a la Carme Junyent, és prendre consciència de tot plegat i actuar des del punt de vista individual i des del punt de vista governamental. Desmond Tutu, no?, deia allò que en situacions de repressió no fer res és posar-se de part de l'opressor, que seria això, no fer res, és contribuir a creus que agonitzen i doncs, pobreta, es mor, ja farem, adéu. I aniria una miqueta també en la línia del que el Jean-Paul Sartre va escriure al segon sexe de la Simone de Beauvoir, no?, que deia que les dones són meitat víctimes, meitat còmplices. Els catalans també, si no fem res, som meitat víctimes, meitat còmplices. Per tant, siguem-ne conscients, tenim a l'abast nosaltres, sí que és veritat que potser no tot depèn de nosaltres, i això crec que ho acaba dient, en l'article pòstum, la Carme Junyent, que no tot depèn de nosaltres, però hi ha moltes coses que sí. Aleshores, siguem-ne conscients, prestigiem la llengua, fent-la servir sempre, i només
només fent aquest petit pas ja hi guanyarem molt. Evidentment, hauríem de fer molt més, hem de prestigiar la llengua i amb això nosaltres individualment hi tenim alguna cosa a fer, però sobretot des del punt de vista institucional. El que hem de fer en definitiva és creure'ns-ho i actuar amb fermesa, i amb decisió. I en darrer terme, bé, el millor homenatge és la victòria, el millor homenatge a la Carme Junyent és, com deia, no?, que les seves paraules no quedin enllà, no esdevinguin passat, sinó que també esdevinguin futur i que per tant aquest futur també sigui un futur per la llengua catalana. Agafant també coses que diu la Carme Junyent, ella parla d'actuar amb responsabilitat, aquí no surt un dos, que no hi hauria de ser, però bé, és igual. Parla d'actuar amb responsabilitat, és tot això que estic apel·lant, no? Aquesta responsabilitat individual i la revolta, que això ho reclama ella, no? I diu, depèn de tu, i diguem no, no? Aquesta responsabilitat individual és depèn de tu, no? El que passi en el dia de demà, i la revolta és, diguem no, quan hi hagi coses que no... línies vermelles per les quals no podem passar, no? Com això que comentava d'aquest informe de la moció de grup d'imputats que va analitzar la immersió lingüística, doncs evidentment hem de dir que no, però ho hem de dir amb fermesa, amb contundència, amb accions valentes, fermes i que realment contribueixin en el futur del català. Per tant, potser no tot el futur del català depèn de nosaltres, però que tenim un paper ben primordial per aconseguir poder viure i morir-se en català dignament. Gràcies. He imaginat que els alumnes de les nens prenen alguns i han de ser uns autèntics cracs, no? Perquè aquest ritme és un ritme vertiginós, per dir-ho d'alguna manera. Però parlo així les classes i tothom les segueix, eh? O sigui, és possible, és possible. Finalment, Lourdes, moltes gràcies per tornar-nos a acollir aquí a aquesta Casa de Cultura. Ella és la directora dels Serveis Territorials de Cultura, també és filòloga, és membre de l'hotel, ja ho sabeu. I és una escriptora per mi i mestra de l'Escola de Lletres, meva. Una escriptora completa, no? Amb narrativa, amb poesia, amb teatre, amb tot. I amb tot excel·lent. La Carme parlava de llengües marcades i no marcades i també ens va dir, en cada llengua que s'extingeix hi ha una comunitat agredida a la qual s'ha exclòs del curs de la història de la humanitat. Però malgrat això, ella sempre donava un bri d'esperança, no? I deia, el jovent és clau, i també deia, encara hi som a temps. I ens deia, més, només calen 2 mesos de comportament conscient de cadascun de nosaltres. Què és el comportament conscient? Mantenir la llengua durant 2 mesos. Ella deia, és més fàcil això que deixar-se unes pastilles. D'acord? Doncs provem-ho. Com veus tot això del futur, Lourdes? Aquesta esperança, aquest bri, la joventut, la gent jove? La joventut de res. Bé, doncs bona tarda i gràcies, Esther, i gràcies als companys de taula. Això de ser l'última en parla sempre va molt bé perquè ja ho han dit tot. I per tant, doncs, pots anar aprofitant part de les intervencions dels companys. Abans d'anar aquí, que una miqueta ja s'ha dit, jo sí que voldria destacar potser 3 aspectes així generals de la Carme Junyent, no? De la intel·lectual i de l'escriptora, doncs, que avui homenatgem, que també s'ha anat aquí. D'una banda, llegint els seus llibres, el que hi veus és una persona, com aquí s'ha dit, amb molta fermesa, amb les seves idees, però sobretot una intel·lectual que allò que té ganes de fer és evitar el pensament únic. Això és el començar. I allò que té ganes de fer és posar sobre la taula molts temes a debatre, encara que siguin polèmics, per tal de generar, doncs, això que deia, col·lectius que parlin, que conversin, que reflexionin sobre tot un seguit d'aspectes als quals ja s'han anat apuntant aquí, per tal d'arribar a conclusions que no tenen per què ser conclusions simples, no? De s'ha de fer això i prou, sinó que potser si reflexionem i pensem i aprofundim més, podem arribar a solucions més bones. I aquesta és la Carme Junyent que jo he trobat llegint,
He trobat una persona que el que vol és establir debat, és no crear polèmica, sinó encetar temes que poden ser polèmics per tal que entre tots també construïm una mica quin ha de ser el resultat de tot això. I això té tant a veure amb alguns dels temes que han sortit, és a dir, la llengua i l'educació, amb el gènere, la llengua i el gènere, no? Com amb el futur del català, que són com els tres grans temes, no? que estan sortint aquí. Em semblen molt interessants les seves propostes, no per tot allò que diuen, sinó per tot allò que il·luminen, també. Perquè un altre aspecte que volia destacar és que, de vegades, precisament per aquesta formació diversa que ens deia el Miquel, per aquesta participació, per aquesta creació del gènere del grup d'estudis de llengües amenaçades, per aquest estudi del funcionament de llengües molt diferents a la nostra, també aquesta formació també ve i obre unes perspectives de reflexió que també fan que potser les idees que ens traslladen obrin algunes portes noves a reflexions noves que ens han de portar més lluny. I jo crec que aquest és un gran valor que té l'obra de Carme Junyent i crec que l'hem de reconèixer i que hem d'afrontar la lectura dels seus textos també amb aquesta voluntat d'entrar a interactuar amb ella, amb allò que ens proposen els seus textos escrits directament, o aquestes biografies lingüístiques que ens traslladen els textos, o aquesta aportació, com deia molt bé l'Agnès, col·lectiva, coral, de totes unes experiències que ens han d'ajudar a anar més lluny, a entendre i anar més lluny. I això és el que anem trobant, no?, al llarg dels llibres. I l'altra cosa que volia destacar, hi ha un llibre que no se n'ha parlat, perquè no és que no tingui cap contingut o cap idea força de les que anem discutint aquí, com amb els temàtics que hagi treballat, però que és una preciositat de llibre, que és Escoles a la frontera. No sé si l'heu llegit. És una preciositat per com està escrit ja, només. És a dir, és molt maco, aquí també va apuntant alguns aspectes de l'ensenyament i l'aprenentatge de la llengua a l'aula, però a més, com a escriptora, aquí excel·leix, no? És una prosa que llisques, llegeix molt bé, és molt agradable de llegir. Va fent tot un recorregut pels municipis de l'Anoia i per les escoles de l'Anoia. I anem trobant aquests pobles amb les seves escoles, el seu folklore, els seus relats, les seves singularitats, que al mateix temps que ens va retratar en el context sociolingüístic i també metodologies d'ensenyament i aprenentatge. Per tant, és molt bonic de llegir i també molt il·luminador d'alguns aspectes interessants. Dit això, i el repte i ara què, no? Però abans de l'i ara què, dir-vos que d'aquest llibre, no? D'Escoles a la frontera, que va reflexionar, ho dic per completar també la intervenció de l'Agnès, hi ha un aspecte que ens destaca d'una de les escoles, en què ens diu que estan treballant a classe de llengua sense llibres i que el que estan treballant és amb el discurs, és a dir, amb textos. Val? I que a partir de la lectura o del diàleg s'extreu el coneixement del funcionament de la llengua, d'allò que en podríem dir gramàtica, morfologia, sintaxi, i que a partir d'aquí aprenem. I ella això ho planteja com una... No dic que hagi de ser d'aquesta manera, però ja sé que ens planteja, doncs, tenim dues escoles, no? Tenim l'escola anglosaxona, que es basava en l'aprenentatge de la llengua a través del discurs, tenim l'escola més francesa, més francòfona, que es basa més en l'estudi de la gramàtica i del funcionament de la llengua. I ella planteja, ostres, potser, no? Potser, si anem a buscar un ensenyament d'aprenentatge de la llengua més basada amb el discurs, amb el text, doncs potser l'ús de la llengua, que és el que ella busca, clar, darrere d'això diu ensenyem llengua, però la llengua s'ha d'usar, com deia, no? El futur del català depèn de tu, depèn de si tu l'utilitzes, doncs s'ha d'usar, s'ha de saber parlar, llegir i escriure, s'ha de saber parlar, interactuar amb llengua catalana i, per tant, una manera de fer-ho també a través del discurs. I això em lliga amb un altre aspecte, parlant de llengua i gènere, que el Miquel Àngel diu, tema complicat, en què hi ha un apartat en el llibre, d'aquest de som dones, som lingüistes, som moltes i diem prou, que està titulat El discurs de la conversa.
val? Que són tres petits articles molt petitonets, però també molt il·luminadors, no? Ella és el que ja ens ha apuntat el Miquel Àngel, no? Diu, canviant un morfema, canviant una paraula del lèxic, estem transformant realment el que volem transformar, que és la visibilització de la dona, el tractament igualitari en el llenguatge d'homes i dones, potser és realment així, o bé potser el que hem de fer és anar a fixar-nos en quins contextos comunicatius es produeixen aquestes converses on participen homes i dones, com hi participen els homes i les dones, qui té més torns de parla, a qui se li atribueix doncs, un lideratge, un parlar amb contundència, amb seguretat, a qui se li atribueix aquest rol, a qui se li atribueix el rol de parlar amb dolçor, de ser simpàtica, a qui se li atribueix. Aquest context l'analitzem, aquest context el transformem amb igualtat de condicions entre homes i dones. Potser no es tracta tant de canviar paraules, sinó de canviar aquests contextos, de canviar, anar a analitzar el discurs, aquest anàlisi del discurs, veure què hi passa i transformar el discurs. Perquè canviant una paraula potser no estem transformant allí on realment es produeix la desigualtat de gènere. I aquí sí que també hi ha, doncs, i intervé doncs, aquest aprenentatge o aquest coneixement del funcionament de la llengua d'altres llengües molt diferents, que és l'exemple que ens posa en el llibre que ens diu el gènere de les paraules en xiu i femení no té a veure amb el sexe. No? Hi ha llengües que no tenen aquesta diferència i en canvi es produeixen igualment aquestes desigualtats entre homes i dones. Per tant, potser l'enfocament, i aquest és el seu, no? El seu discurs, potser l'enfocament que estem fent d'aquest tema és equivocat. Jo no m'ho apunto, però sí que m'ha semblat interessant veure de quina manera es relacionava tant el que ens deia de l'ensenyament d'aprenentatge de la llengua a l'aula com el que ens deia de llengua i gènere amb el discurs, no? Amb aquest anàlisi del discurs. Aquesta porta que obre, no? Això que apunta en els diferents àmbits, potser és allò en què ens hauríem de fixar i allò on podríem avançar, i són portes que ens obren, no? Per tant, destacar aquests aspectes tan interessants, no? De crear debat, de posar el debat sobre la taula, d'obrir portes, de llançar idees noves que podem estirar i podem investigar a veure fins allà on ens porten i que ens poden ajudar a entendre moltes coses, tant de com aprenem les llengües i com les utilitzem i també com les utilitzem en la nostra interacció social entre les persones. Per crear, no? Per realment treballar aquest llenguatge inclusiu que dèiem, però és un llenguatge inclusiu que té a veure més amb el discurs que potser amb les paraules, no? Fins aquí això. Aleshores, una altra cosa que he trobat molt maca, i és que quan he llegit El futur del català depèn de tu, és de l'any 20, que s'ha publicat l'any 20, aquí bueno, ja s'han dit una mica les idees força que conté el llibre, que és molt interessant, molt recomanable, com ja s'ha dit, i que sí que ens va dient què podem fer, no? Per aquest, no? No ho hem perdut tot, no? Què necessitem, no? Per aquest, encara hi som a temps, no? Que la primera clau serà prestar com ha acabat l'Agnès. Ha dit saber què està passant, conèixer el que està passant, que és el que ella diu. Ella diu, sabem els perills que té la nostra llengua, diu, ja estem avisats. Aquest és el punt de partida, és a dir, ho sabem. Sabem que hi ha un perill i per tant podem actuar. Si no en fóssim conscients, no podríem actuar, però nosaltres ho sabem. Per tant, aquí hi ha el punt de partida del que seria, no? La seva aportació cap allò que podem fer. No? I a partir d'aquí doncs, es van donar tota una sèrie de consignes al llarg del llibre que ens van orientar cap aquí, algunes de les quals ja s'han dit. No? Ella doncs, ens parla d'aquesta norma de convergència del castellà, i aquí ja s'ha dit, és a dir, el que hem de fer és doncs, capgirar aquesta convergència, ser conscients de l'ús de la llengua, mantenir-nos en l'ús de la llengua i superar i donar vegada els prejudicis lingüístics que podem tenir els parlants a l'hora de canviar de llengua o perquè pensem que no ens entendran, o per educació, etc. Totes aquestes coses que ja hem sentit a dir.
Per tant, aquest és el primer aspecte, no?, que ja ens diu, doncs vinga, anem a canviar això, anem a aquests dos mesos de mantenir-nos en la nostra llengua. De fet, hi ha experiència dels 21 dies ara, que a Valls, doncs, Valls per la Llengua ho treballen molt bé i aconsegueixen èxits. És un compromís de la persona cap a, no?, de dir, mira, doncs durant tants dies jo no canviaré de llengua i a partir d'aquí doncs jo canvio l'hàbit, no?, perquè és un tema d'hàbits lingüístics també. Una altra cosa que s'ha dit, ella diu, recepta per salvar el català, que això ho ha comentat el Miquel Àngel. Diu, primera, que els catalanoparlants, no?, tinguem el compromís de mantenir la llengua, és a dir, els que la tenim com a primera llengua, la mantindrem. Segona part d'aquesta recepta, la solidaritat dels parlants que tenen el castellà com a primera llengua. És a dir, aquests parlants, no, ells utilitzaran la seva llengua, però poden ser solidaris amb la nostra, aconseguir una mica aquest vincle també de l'estat emocional i que també vulguin utilitzar la nostra, doncs perquè també és una riquesa per a ells. Sí? I la solidaritat dels parlants d'altres llengües. D'aquestes altres llengües, d'aquest enfocament, com diu el Miquel Àngel, de la valoració del multilingüisme com una eina, que ens diu la Carme Junyent, això no ho sé, això ho sap més el Miquel Àngel, si realment és el que ella diu. I aquí és on a mi m'agradaria un dia doncs, assistir a un debat acadèmic superxulo d'aquest tema, perquè ella el que ens diu és això, ens diu, ostres, on hi ha dues llengües, sí que se'n pot perdre una, perquè n'hi haurà una de dominant i una de submissió. Però si n'hi ha moltes, això pot contrarrestar l'efecte de la llengua dominant. Llavors això, li tiro el repte a Miquel Àngel, un dia fem una conversa sobre tots aquests temes que són interessants per aprofundir i de vegades si realment això és així o no és així, però si fos així està molt bé, perquè en tenim moltes de llengües a Catalunya, per tant, això seria una gran notícia, doncs que realment l'entrada de totes aquestes llengües doncs també ens ajudés a nosaltres, no?, a poder mantenir la nostra, que això fos una aturada, no?, de la dominació de la llengua castellana. Doncs ens diu això i ens va donant doncs, com a inputs. No? Molt important ens diu també, sobretot a les persones que estan aprenent la nostra llengua, que de vegades, no?, sense voler, els parlem, els hi canviem de llengua. Ells necessiten, i això ens ho hem trobat, i ens ho hem trobat amb alguns altres contextos, no? Què ens diuen, eh? I això m'ho han dit a mi. Ostres, jo vull parlar català, però resulta que ningú me'n parla. I aleshores jo no puc utilitzar la llengua. I això ens ho hem trobat amb contextos, amb dinàmiques, amb algun municipi, no?, de treball amb les persones del municipi. I ens diuen això. I dius, ostres, aquesta, no?, aquesta mirada potser no la teníem nosaltres, però resulta que sí, que ells ho diuen, que necessiten que els parlem també en llengua catalana per continuar utilitzant la llengua i poder-la utilitzar amb normalitat. L'altra cosa que ens apunta la Carme Junyent, que també s'ha dit, és aquesta immersió lingüística que passa a secundària. I aquí no m'hi estendré, tinc a la sala ja molts docents, hi ha docents, hi ha inspecció, hi ha molta gent que coneix molt bé el tema, que el viu cada dia i que sabeu molt bé el que és, no? Però tots som molt conscients del canvi que hi ha de la secundària, no només amb l'ús de la llengua, sinó també amb l'abandonament de la lectura, etc. Per tant, el canvi d'etapa és un canvi que potser cal estudiar bé de quina manera doncs, hem de treballar aquest pas de la primària a la secundària. Una altra cosa que ens apunta és que la premsa ens ajudi, que la premsa sigui, utilitzi sempre la llengua catalana, que l'utilitzi, que sigui en català, perquè moltes vegades ens trobem que això no és d'aquesta manera i això ens ha d'acompanyar. També parla de tot el camp de la salut, que aquí també s'ha esmentat. Cal que els treballadors del món sanitari doncs, utilitzen la llengua, parlen en català, no? I bé, doncs, jo no vull entrar en quines mesures s'estan prenent, però el que sí que podria dir és que avui, precisament, hi ha una notícia que me l'ha fet arribar l'Anna Domingo,
que ha sortit que ja està programada la formació de català per a 2.700 professionals de la salut, una formació de 100 hores per cadascun d'aquests professionals, per obtenir els nivells de català. Algunes d'aquestes coses ja s'estan desenvolupant, d'acord? Per tant, bé, veiem que anem tenint una correlació. El català a les xarxes, importantíssim. El català als audiovisuals, importantíssim, per arribar també amb aquests llenguatges dels joves. I canviar, i al final acabar dient, doncs això, canviar els hàbits, l'esforç personal. Jo també estic d'acord amb vosaltres, no? Amb el que diuen que ens hi ha moltes capes, però sí que és veritat que la llengua la fan els parlants. No, és a dir, l'esforç personal, la convicció personal no és l'única força, evidentment, només faltaria, però és segurament la més important, perquè la força, i això jo ho he comprovat en altres contextos, la força de la gent ha de fer tirar endavant també les normatives i el redreçament de moltes situacions que s'han de redreçar, no? I en aquest sentit, l'última cosa que vull dir, que a mi doncs m'ha causat com una certa tendresa pensant en la Carme Junyent, és que moltes de les idees que tenim en un llibre publicat l'any 2020 queden recollides, s'han recollit d'una manera o d'una altra, no sé si conscientment o inconscientment, no sé si perquè el que ella ens diu ha saltat tant a l'opinió pública, s'ha acabat tant, no? S'ha convertit tant, s'ha creat tant aquest debat que és el que ella vol provocar, que han acabat arribant a polítiques de l'administració. Perquè jo ara mateix, recordo la campanya de l'aquest amb tot el que vosaltres vulgueu pensar, però hi deia que l'hem de quedar. És a dir, ja des de la Secretaria de Política Lingüística, un no, la frase no, fes en català, parla en català. Per tant, les idees de la Carme Junyent no són només en el llibre escrit, sinó que d'alguna manera es van estenent, van omplint els debats, van entrant en el pensament i en els imaginaris de les persones que han de, d'alguna manera, ajudar-nos a les persones que parlem a contribuir a aquest ús del català, perquè al final la llengua es diu si s'utilitza i si es decideix utilitzar no es viva. La manera que tenim de preservar la llengua és utilitzar-la i a partir d'aquí fer tota la pressió que sigui necessària per modificar totes les estructures que hi ha. I al final hi ha alguns aspectes que potser requereixen de canvis profunds i més estructurals i no tan superficials, no? Com els que de vegades es veuen. I fins aquí i gràcies per escoltar. Portem una hora i mitja, jo crec que potser el públic està una mica cansat, s'han dit moltes coses, si hi ha alguna paraula imprescindible, algú que vulgui dir alguna cosa, doncs l'escoltarem. Però si no, jo us volia fer una proposta, perquè això és un homenatge. I des de l'antropologia, que ella també coneixia molt bé, perquè per dir aquestes llengües que ella va estudiar, hi havia tot un camí a través de l'antropologia, tinc una amica antropòleg que la va conèixer, precisament al Museu d'Antropologia de Barcelona, que em parlaven d'una noia molt estranya que tombava per la biblioteca, fent coses amb llengües rares. I l'altre dia que em parlaven, diu, ostres, jo la vaig conèixer, Esther. Bé, doncs això que dèiem, els rituals. Els rituals en antropologia ens ensenyen que són molt importants. I jo volia proposar acabar l'acte amb un ritual, pel qual us demanaré que us aixequeu de les cadires. Bàsicament el tema és llegir i sentir de la Mariana Rossell les últimes paraules d'aquest llibre seu, en el mur en català, que sembla un déu a Lourdes que finalment les coses ja no són només a la Direcció General de Política Lingüística, perquè el Departament de Salut avui ha pres unes mesures i hem sentit un conseller a TV3 a la Telenotícies dient reconec l'exitud i dius, home, ja tocava. Doncs ella acaba aquest morir-se en català amb uns versos que diu així no vull morir, lluny dels cels i les arbredes.
La coloma que la sent a poc s'hi arrossega, diu, mentre l'estreny ben fort, dolços mots a cap d'orella. I jo penso que el millor que podem fer ara és escoltar la Marina Rossell. Gràcies a tots i teniu feina. Endavant.